Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Caminava sempre dos passos per davant, dret, amb gambades àmplies. Mai topava. La seva seguretat em produïa un incòmode desconcert. Jo pensava que mai podria enfrontar-me a la vida amb semblant invulnerabilitat. El seu aplom per resoldre els problemes em produïa aquesta admiració que tots els nens senten pels seus pares. Admirava la seva força, la seva destresa, la seva autoritat. En la seva presència em sentia protegit i estimat. També experimentava por, empatit per la seva altura. Ell no era perfecte, per descomptat. Tindria moltes coses a millorar, però jo no les veia. Sense saber-ho ell, em va ensenyar el gust per la feina ben feta, la passió per les tasques dignes, el rebuig de la injustícia i, no pretenent-ho, em va transmetre un intens desig de que acabessin les desigualtats i la pobresa del món. Els pares no han estat ben tractats pels especialistes en psicologia familiar. Les mares han acaparat gairebé la totalitat de les seves investigacions. Han enfatitzat, principalment, la influència de la figura materna en el desenvolupament emocional dels fills, sobre el seu desenvolupament cognitiu i altres facultats i competències. Rares vegades s'han atrevit a subratllar la transcendència de la intervenció del pare en la dinàmica de les relacions familiars. Però no li fem un gran favor a la família si infravalorem l'home i el pare. En un moment en què la societat en el seu conjunt troba a faltar una estructura familiar equilibrada que sigui preventiva de patologies socials, la participació del pare en l'educació dels fills està recobrant el seu autèntic valor. De la mateixa manera en què advocàvem per la igualtat amb la parella, hem d'insistir en la presència del pare en la vida familiar i en les decisions educatives que afecten els fills. A vegades falta la implicació del pare en les obligacions familiars. No podem admetre la seva indiferència o desinterès. Resulta inexcusable que els pares del nostre segle no comparteixin temps amb els seus fills. Jugar amb el nen s'ha convertit només en un reclam publicitari perquè comprometis diners amb un dècim del primer sorteig de la loteria de l'any. Ja no consisteix en l'exercici d'una responsabilitat. Per què no anar amb el teu fill a comprar-li les sabatilles que necessita? Per què no assistir tu, en lloc de la seva mare, a l'entrevista que el seu tutor o tutora reclama? Ajuda-li a la dutxa, prepara la seva motxilla, ensenya-li a arreglar la seva habitació, repassa amb ell o amb ella el seu examen de demà, fes-li l'entrepà que li agrada, dóna-li un consell, acompanya-la al partit, comparteix un joc, explica-li un conte, mira amb ell una pel·lícula, escolta atentament sense arranyar-lo. Ara comencem a redescobrir l'autèntic paper del pare. És fonamental, tant per al correcte desenvolupament dels nens com per la seva futura vida adulta. De vegades, els pares tendeixen a desestimar la seva importància i la seva implicació en l'educació dels seus fills, però els resultats són nefastos. Tots els que treballem amb adolescents l'hem comprovat diàriament. La funció del pare en el desenvolupament i la formació del seu fill és crucial. Es tracta d'un referent bàsic en la seva comprensió actual i futura del món en què viu. Els nens que, des del naixement, creixen amb una àmplia influència dels seus pares en la seva educació
tenen avantatges indubtables i admeses per tots. Identitats més definides, major capacitat de tenir i conservar llaços significatius, enriquiment en el desenvolupament de la seva autonomia personal. Fills i filles necessiten de la presència i influència dels seus pares per sentir-se segurs en un món de condició diversa. El gènere masculí, en la presència del seu progenitor, pot atorgar-los una seguretat que no tindrien en la seva absència. Igualment, tant en els nois com en les noies, és fonamental la presència del pare amb un paper actiu a la llar, particularment quan exploren la seva pròpia identitat. En els seus anys d'adolescència, quan s'han d'enfrontar a la independència i la responsabilitat, necessiten també models masculins per fixar els seus comportaments i aclarir els seus límits, valors que els duraran fins a la seva edat adulta. Si ets pare, quan els teus fills siguin adults, reinventaran segurament totes les teves maneres de fer. Hauran après les teves paraules i els teus gestos. Intentaran descobrir el món amb els teus nets, justament com tu ho vas fer, fent castells de sorra a la platja i portant-los aigua a la galleda. Prepara't. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.